Ara per les festes de Nadal no fem res concret, que no sigui, doncs, per exemple, alguns joves que han de patir, o sigui, que han de complir la condemna, aquella que els hem posat multa, doncs pot ser que durant aquest Nadal hagin de fer algun treball comunitari. Això seria l'únic. L'únic, vull dir que tot el més segueix el seu ritme. Crec que des de l'Ajuntament el que hem de dir és pensa-t'ho abans de, no? Perquè ha estat demostrat que els excessos són dolents i per tant hem d'anar en compte. I hem d'anar en compte no només per nosaltres, sinó pel mal que podem fer uns altres. No? Si bevem i després agafem el cotxe, ja no és que tu tinguis responsabilitat sobre tu mateix. Si et vols fer mal, està malament, però és el teu problema, però pots fer mal a un altre. Per tant, hem de pensar en les conseqüències que porta cada decisió que fem quan bevem, quan ens droguem, quan sortim, quan tot. Nosaltres tenim aquests programes, els tenim dins del pla educatiu i ho oferim a les escoles, i llavors les escoles que estan més interessades doncs, fan els tallers. Si veiem en un moment determinat que hi ha un problema determinat, doncs el que fem és fer èmfasi en que l'agafin. Probablement les escoles, els instituts sobretot, són bastant receptius en aquest tema, no? I llavors sempre es necessita ajuda, perquè sempre hi ha algú a la teva classe. Hi ha la campanya aquesta d'un segon informe, Decideix i viu, que està molt bé perquè és per internet. És una campanya que no és l'Ajuntament de Sant Cugat, però nosaltres ens l'hem apropiat dins del pla de drogues, que està feta per persones que són testimonis vius del que, com ells s'han sortit d'aquestes problemàtiques. No? I és una informació molt rigorosa sobre l'alcohol, el tabac i el cànnabis, i és sempre feta a través de testimonis personals. D'on ve aquell botelló? És gent de Sant Cugat? Perquè s'ha parlat molt que si venien de la zona hermètica de Sabadell. Es va dir que s'havia tancat la zona hermètica de Sabadell, llavors ho havien vingut aquí. Jo crec que la zona hermètica no està tancada. Hi ha alguns llocs que hi ha menys gent del que hi havia abans. No ho sé d'on venen. Jo crec que hi havia gent d'aquí de Sant Cugat, hi havia gent de fora, hi havia gent de Cerdanyola, hi havia gent que venia de Sabadell, però en tot cas estava en el nostre territori, per tant és responsabilitat limítrofe, perquè si els que estaven a l'últim tros ja eren responsabilitat de Cerdanyola, però crec que no era correcte, no?, fer-ho així, i per tant doncs, ho hem intentat doncs, enfocar com un problema de ciutat, i per això és el que hem estat buscant solucions. Tenim una persona, un tècnic, que fa molta formació i en sap molt, bueno, tots els tècnics, no? Però jo crec que aquesta persona està molt imbuïda en tot aquest tema, i el que hem de fer és posar-nos al dia de tot el que va sortint, i hi ha coses que es poden tractar més a nivell general com el botellot, i en el tema de drogues doncs, hi ha gent que ens demana intervencions. També les persones que fan aquests tallers són persones joves, que és molt més, que si va el tinent d'alcalde allà i explicar, no?, les virtuts de... no tindria cap sentit, no? I llavors aquests programes també estan pensats amb gent jove, formada, però que poden sentir certa proximitat, no?, amb les persones, amb els joves, i per tant doncs, es busca tot tipus de complicitat que trobem amb el jove, va bé, va bé.